Bé, doncs benvinguts al briefing tècnic d'aquesta última etapa, la tercera etapa, que en el vostre cas és de 16 quilòmetres i 1.200 metres de desnivell positiu. Sortirem del pavelló de Ribes i de seguida agafem camins que, de fet, el primer tram serà el tram que fareu de baixada al final de l'etapa, és el camí que puja cap al Taga, i quan arribeu a un encreuament de camins agafareu una pista i gairebé seguiu la pista tota l'estona fins al primer avituallament, que és la Balsera del Perpinyà. Només hi ha un petit tram que sí que la deixeu per anar per uns camins a mig de bosc, però bé, és una pujada que es fa prou bé, com us dic, la major part serà per pista, i teniu aquest primer avituallament al quilòmetre 7 i després de 750 metres de desnivell positiu. A partir de l'avituallament, encara seguiu una estona a la pista. És una pista que també podria ser un camí, no és una pista que estigui molt bé. És entretingut perquè veieu el Taga davant vostre, que és on aneu a pujar. I seguiu la pista fins a un punt en què ja agafeu un camí i encareu cap a la cresta del Taga, no cap al Taga directament, sinó cap al coll anterior al Taga. I en aquest punt, quan arribeu a la cresta, més o menys, se us ajuntaran les curses de 80 i de 100, és a dir, anireu junts amb ells, fins al cim del Taga, que el teniu al quilòmetre 10 de cursa. I res, un cop a dalt al Taga, doncs a gaudir d'una baixada que en la seva primera part, doncs és, bueno, tota ella és força vertical, però és qüestió de baixar, arribareu a l'encreuament que heu passat al principi de l'etapa i després seguiu pel mateix camí fins al pavelló de Ribes, on us esperarem per celebrar aquest final d'etapa.